Voluntariat per la Llengua és un programa impulsat pel Servei Local de Català. Des de fa 11 anys fomenten la creació de parelles lingüístiques, una iniciativa que compta amb milers de participants arreu de Catalunya. I sí que la versió que s'explica és una mica aquesta de la quantitat. Hi ha un èxit quantitatiu. Potser a mi m'agradaria també, en relació a això que et deia, que les parelles estableixen funcionar bé entre ells, m'agradaria que l'ús del català no reproduís l'ús de l'àmbit privat. La tradició que venim és que el català s'utilitzava molt a casa, amb els molt de prop teus, és a dir, pares, mares, els familiars, amb una relació molt propera en català, però quan és sortir al carrer costa molt utilitzar el català amb un company de feina o amb un desconegut. A vegades, en moltes situacions, el castellà dona més seguretat que el català. No sé per què és així. I el programa pretén també canviar aquesta tendència. Al 2014 s'han comptabilitzat un total de 80 parelles a Sant Feliu, però quins són els orígens i motivacions d'aquest projecte? És bastant divers. En origen, fa uns 10 o 11 anys, el que hi havia era l'onada d'immigració internacional, es deia aleshores, gent de països molt llunyans que feia poquet temps que venien a Espanya a treballar, a Catalunya, i en aquell moment, de fet, el govern hi va confiar en el programa perquè hi havia una necessitat social d'atendre aquesta població i que no es quedés al marge de la llengua catalana. Tant voluntaris com aprenents necessiten només una hora a la setmana per reunir-se i conversar. Aquestes són la Nicoleta i la Marta, que com cada setmana es reuneixen amb el marit de la Marta, el Jaume, i la seva parella lingüística, la Maria. La Nicoleta és de Romania i va començar conversant amb el Jaume al mateix temps que feia classes de gramàtica. Aprendre català per ella és molt important. I també, no sé, la gent parla català i no va bé si jo no entenc què parlen, no? Per entendre, no? I també ara, pràcticament, el nen fa poc temps va anar a l'escola, no? Jo ha d'ajudar-la, no? A deures i així que necessito aprendre català per al meu nen, també. Admirava la decisió que havia pres d'aprendre el català, els motius que dic, no? I segur que més que hem comentat de vegades, però que és una manera de participar del que hi ha, en el lloc que està, incorporar-s'hi. El de la Maria és un altre cas. Ella és santfeliuenca des de fa molts anys. Jo porto aquí a Sant Feliu 40 anys. He treballat aquí, però el que deia abans la Marta, per treballar no necessitava parlar el català. I el meu marit també és català, però a casa, ell a mi sempre hem parlat a casa el castellà. I mica en mica, parlo una mica més que abans. Durant 40 anys quasi que no parlava res. El seu lloc habitual de reunió és el Centre Cívic Les Tovalloles, on conversen sobretot sobre la família i les costums. De fet, avui és divendres 13, així que el tema de conversa són les supersticions. Les diferències entre la cultura de la Romania, de la Nicoleta, i la catalana fan d'aquestes reunions una trobada de diferències i similituds. La relació entre ells flueix amb normalitat, perquè més que parelles lingüístiques, ara són amics.